molt bona tarda i agrair-vos a tots els assistents que esteu tant aquí com la gent que s'està seguint online, que hagueu vingut i bueno, desitgem que tot el que parlarem avui sigui del vostre interès i que a partir d'aquí doncs, tingueu una idea d'un concepte ben clar de lo que és la situació actual i futura de l'energia fotovoltaica a Catalunya. Sí que ens agradaria agrair en primer lloc a enginyers industrials de Catalunya tant el lloc com aquest temps per poder-vos explicar a vosaltres tots aquests punts. Abans que comenci en Sergi, el nostre especialista en el tema solar dintre de Salicru, per la meva part, m'agradaria robar-vos un o dos minuts perquè tingueu una idea de lo que és Salicru i per què estem aquí. Sempre ve tenir una idea. Salicru, si algun de vosaltres no ens coneixeu, és una empresa familiar fundada l'any 65, per tant, hi ha una molt bona història i una molt bona trajectòria i amb uns centres productius que estan a Santa Maria de Palautordera i a Sensen. Per suposat, per la nostra temes de qualitat, Salicru actualment té tant la ISO 9001 com la 14001 com la 45001. Cada una d'elles doncs, bueno, ens posa a l'avantguarda de tot el que és els temes de qualitat i seguretat i d'eficiència. Dir-vos que aquest any passat vam acabar amb una facturació de 84 milions d'euros amb un creixement molt important del 33% respecte a l'any 2021. Un dels factors claus d'aquest increment important ha sigut el tema del solar. Per tant, fins ara i fins fa un temps el tema del solar no havia tingut una presència tan important dintre de la nostra empresa i que és un reflex de la situació actual. Perquè tingueu clar, dintre del que és l'empresa, tenim una missió molt clara, que és assegurar la disponibilitat, l'eficiència i sobretot l'estalvi energètic amb el màxim nivell de qualitat i fiabilitat. I això ens porta a que simplement ràpidament us ensenyo el nostre portfoli de productes. Salicru sí que entenc que coneixeu, que som molt, molt coneguts i històricament hem sent molt coneguts per un dels líders més importants a nivell espanyol de lo que és la fabricació i venda de SAIS, sistemes d'alimentació interrompuda. I aquest portfoli de productes, tal com som uns especialistes d'electrònica de potència, l'hem anat complementant a molts altres productes, com són, en aquest cas, el tema que parlaríem avui, que són els inversors solars, però també altres productes relacionats amb l'electrònica de potència, com són els variadors de freqüència, rectificadors cargadors de bateries, transformadors, estabilitzadors de tensió, regletes protectores i bateries. Sí, a part, el que sí que us voldria explicar, abans de que en Sergi ja entri en profunditat amb el tema, és que un dels aspectes que us parlava dintre la nostra missió és l'estalvi energètic. Salicru, al llarg dels anys d'història, ha tingut productes molt relacionats amb el tema de l'estalvi energètic, no solament el tema dels inversors solars, sinó, per exemple, ha estat amb el tema dels estabilitzadors reductors de flux lluminós, que va ser un dels nostres productes estrelles en el que és referent a l'estalvi energètic. Era un estabilitzador reductor de flux i que permetia un estalvi d'aproximadament el 30-40% d'estalvi en el que és l'enllumenat públic. Amb el tema del tema solar, sí que Salicru ha tingut una sèrie d'etapes fins a arribar a la situació actual que tenim avui, que ha estat una evolució que va venir des del 2003, en la que Salicru va tenir la sèrie TAPS i que ens va permetre començar a conèixer aquest món relacionat amb el tema dels inversors solars. En aquest cas, era relacionat amb la microgeneració aïllada. Llavors, ja el 2009, aprofitant un dels primers booms que va haver en el seu moment del tema solar, Salicru treu la sèrie Equinox. En aquest cas, eren inversors solars per a connexió a la xarxa.
malauradament, per temes dels decrets, en aquest cas decrets espanyols sobre el tema solar, va haver una baixada, una aturada total amb el nivell del negoci solar, i no va ser fins que les condicions governamentals, les condicions econòmiques i les condicions que ens van permetre tornar a apostar per lo que era el disseny, la fabricació en aquest cas dels inversors solars. I això comença el 2021 amb la nova generació d'Equinox, que ja va ser inversors solars per l'autoconsum i que eren dedicats ja directament per al sector residencial i sector industrial. I aquest any ja ens trobem en el 2022 amb la segona generació d'inversors solars, ja en actualitat ja tenim tant inversors monofàsics, i inversors trifàsics i fins i tot inversors híbrids que ens permeten estar a l'avantguarda de les solucions d'inversors solars en el mercat espanyol. Però tot això, i ara és important, i ja també us ho parlarà en Sergio, ho complementem amb hem fet un pas més endavant i és amb la introducció dels Energy Manager, que és ja el gestor energètic que ens permetrà gestionar l'energia ja dintre de lo que és la nostra llar, la nostra casa. Seran elements que en un futur, i en un present i un futur, veurem clarament que s'imposaran. Bueno, us deixem, no us trec més temps, us deixo pas amb en Sergio per a que continuï amb el tema que ens avui ens reuneix. Moltes gràcies. Se'm sent? Sí? Vale, perfecte. Bueno, gràcies Ramon per la introducció, gràcies a tots per estar aquí, també a la gent que està online i bueno, a l'Escola d'Enginyers per donar-nos l'oportunitat, no, de passar aquesta jornada amb vosaltres i parlar una miqueta de fotovoltaica. Que bueno, la veritat que ara mateix és un moment molt àlgid del sector, però bueno, fa molt poc temps això era un autèntic desastre, no es podia fer res, no? Llavors parlarem una miqueta de... Bueno, tenim molt temari, anirem una miqueta... Seré una miqueta breu perquè si no no durarà temps, perquè bueno, podíem parlar de cada tema més d'una hora, no? Llavors, bueno, al final de la ponència pues sí que tindrem un mitja horeta, no? Per respondre preguntes. Si teniu alguna pregunta, tant aquí com els que esteu online, pues, intentarem contestar totes les preguntes. Bueno, a punt de partida, juny del 2021, tenim 13.000 instal·lacions d'autoconsum fotovoltaic a Catalunya. Són 120 megawatts de potència total. Bueno, molt o poc. La veritat que no han sigut... Encara no, Catalunya no està a primer nivell enfront a altres comunitats autònomes per una sèrie d'històries que després parlarem. Després, bueno, va haver una evolució del mercat per una sèrie de modificacions importants. Bueno, al final, els ajuntaments, els nostres polítics van posar una miqueta les piles i van fer una sèrie de modificacions importants en el decret per afavorir una miqueta tot el tema del nou canvi, no, d'elèctrica a Catalunya, amb una modificació també del Codi Civil, sobretot en instal·lacions d'ús compartit, vale, de propietat horitzontal. Va haver-hi una convocatòria d'ajudes que encara són les Next Generation, que han sigut, bueno, històriques, perquè han sigut les ajudes més importants del sector de tota la història. Un increment també de recursos humans als ajuntaments per intentar, pues, bueno, afavorir una miqueta els projectes, perquè eren, bueno, continuen sent una miqueta farragosos, que després parlarem, però abans eren encara més i cada cop sempre és veritat que els ajuntaments, pues, van posar més recursos humans per intentar, pues, desbloquejar tots aquests temes, no? I bueno, es va crear també l'Energètica, que és una agència també de l'Ajuntament que ajuda a fer tot aquest tràmit. Bueno, amb tot això, pues, un creixement molt bo a l'octubre de 2022 de 50.000 instal·lacions tenim ara mateix a Catalunya, que això són 400 megawatts instal·lats en potència. Vale, bueno, un increment bastant important, no, d'instal·lacions, pues, de 13.000 a 50.000, molt bé. I bueno, de megawatts, pues, de 120 a 400. Està bé, és un creixement molt bo. Però igualment no, Catalunya continua
una miqueta darrere d'altres comunitats autònomes. Però bueno, almenys anem creixent i anem bé. Bueno, per trimestre, una miqueta de resum, no? Pues, com veieu, cada trimestre ha anat pujant, o sigui, sobretot en la modificació del decret, i ha pujat moltíssim, no? les instal·lacions fotovoltaiques. Parem un increment molt bo del 2021 al 2022, en gràfiques, pues, ja veiem, el 2018 no es feia res, el 2019 van començar amb el nou decret, l'RD244-2019, que va ser quan va començar l'autoconsum a nivell nacional, i bueno, un increment bastant bo. Bueno, en potència per quilowatt, pues, el mateix. No? Com veieu aquí, la gràfica, no? el canvi substancial és quan inicia la legislatura i també en la modificació del nou decret, no? el 24-2021. O sigui, aquí es fa una pujada molt creixent, no? una pujada molt ràpida de lo que és la fotovoltaica. Per tant, la fotovoltaica sempre va lligada a lleis, a normatives, i bueno, és el que n'hi ha. O sigui, que és veritat que almenys podem fer autoconsum, podem ser més independents de les companyies elèctriques, que això ja està molt bé, no? L'autoconsum al final és crear la teva pròpia energia, no? Per al teu ús. O sigui que és un, no? és molt és important i és una cosa molt maca de fer-ho. I bueno, aquí com una dada curiosa, no? A Catalunya l'any 2022, pues, s'haurà o s'ha instal·lat més potència d'autoconsum que els darrers 26 anys sumar en fotovoltaica, cogeneració, hidroelèctrica, biogàs, més residus. O sigui, només en el 2022 s'ha fet més que els últims 26 anys. Per tant, bueno, estem bé. O sigui, és un sector que per fi podem treballar. No? Els que venim d'anys de 2008 i tot això, o sigui, això era un desastre i ara estem, pues, home, molt contents. No? I bueno, a Salicru també s'ha notat. Bueno, parlem una miqueta de marc legal, de legalització, de gens. Al final, la mala notícia que és un enginyer que el que li agrada és fer càlculs, dissenyar... Bueno, a la fotovoltaica trigaré un poc en fer el càlcul, el disseny i tota la instal·lació, els esquemes unifilats, etc. I estaré molt de temps, pues, fent burocràcia. És així. De moment, encara és així. Bueno, parlem una miqueta de primeres normes solars, però això no és autoconsum, això era tot producte financer, o sigui, el que es buscava al màxim de terreny o teulada per intentar posar, fer el màxim de producció de quilowatts hora i, bueno, pagàvem molt bé, no? O sigui, n'hi havia el 2008 un creixement descontrolat, es pagava 0,44 al quilowatt hora. El que passa que això va durar, pues, el que va durar, va ser un quiero y no puedo. El 2008 sí que Espanya va dir serem pioners a tota Europa en fotovoltaica i ho vam aconseguir, però un any, ja està. Llavors, bueno, no era, això no era autoconsum, era tot bueno, un producte financer. Tant quilowatts hora, tant pago, tal. El 2009, pues, bueno, justament, no, quan vam veure nosaltres, vam treure a l'inversor, al primer Equinox, va haver un canvi de legislació i el 2012 una paralització del mercat, però una paralització total, radical. Bueno, a l'autoconsum, es comença a parlar d'autoconsum el 2011, amb el RD 1699-2011. El que passa que, bueno, es defineix autoconsum, però no a les condicions tècniques. Vale, autoconsum existeix, podem fer-ho, però com ho hem de fer? Pues no estava clar. 2015, bueno, s'aclaren una mica les condicions tècniques, però treuen el famós impost al sol. Algú va dir, hòstia, li posarem un comptador aquí al sol i cobrarem per generació, només per instal·lacions de més de 10 quilowatts. Això sí que és veritat, però és igual. La gent pensava que posar un panel solar era quasi com anar a la càrcel, no? I no es feia moltes coses, a més, projectes grans, clar, si feies pagàs l'impost al sol, pues, si a lo millor amortitzava la instal·lació en 8 anys, amb l'impost se t'anava a 12. No era molt interessant, no? Però bueno, després el 2018, pues, el RD 15-2018,
Aquí ja empecen les bases del decret que estarà solventat i consistent, que és l'RD244-2019, que és quan s'inicia ja tot el tema de l'autoconsum. L'hem vist abans, el 2019, com va créixer tota la producció solar a Espanya. Per tant, sempre estem lligats a unes normatives, unes reals decrets que s'ha de conèixer perquè s'ha de saber què estem fent i depèn de la instal·lació n'hi haurà una normativa o una altra. Llavors, com resum de l'RD244-2019, dic que la potència instal·lada és la potència nominal, que no cal el comptador de generació, excepte si fem autoconsum compartit, col·lectiu, que aquí sí que haurem de posar el comptador que ja tenim de la companyia, que és bidireccional, i a més un altre comptador de generació, per mesurar tota la generació de la fotovoltaica. La potència pic instal·lada podria superar ja a la potència de contracte, que abans estava limitat a quan tinc contractat, no puc posar més panels, més potència pic, que és com s'anomena la potència en panels, que la potència contractada. S'ha de tindre en compte la potència d'accés, que no es passem de que no tinguem més potència del que podem, es doni Endesa per punt d'accés. També en el nou decret no s'ha de demanar sol·licitud de permís d'accés i connexió a Endesa si la instal·lació és igual o menor de 15 kW en sol urbà i en qualsevol potència si no fem injecció a xarxa, o sigui, sense excedents. Si no injectem a la xarxa no hem de demanar, com és normal, el punt de subministrar. Hi ha diversos tipus d'autoconsum, sobretot n'hi ha dos generalitzats, que és autoconsum individual i autoconsum col·lectiu. L'individual al final és un comptador, és un consumidor. El col·lectiu, diversos consumidors, diversos comptadors. I també pot ser, o sigui, ara no tenim per què posar fotovoltaica justament a l'edifici on s'estigui consumint l'energia, sinó que tenim ara un abanic molt important de 2 km de radi per consumir aquesta energia. Primer a 500 metres, després va passar a 1 km i a dia d'avui ja podem tindre un radi de 2 km per compartir aquesta energia. Per tant, el tema de l'autoconsum col·lectiu, aquí a Catalunya sí que és veritat que en aquest punt som un referent. Estem fent instal·lacions i s'estan fent molt bé. Aquí sí que som referent. Això seria un exemple d'autoconsum individual. És la foto que volem veure a tot arreu. A veure si l'aconseguim. Segur que sí. I això seria un esquema molt simple del que seria una xarxa, una instal·lació compartida amb diversos comptadors, amb la xarxa compartida i amb un radi de 2 km per poder aprofitar des d'on està el camp fotovoltaic fins on estigui l'edifici consumidor. Abans d'instal·lar, què hem de tindre en compte? Això són totes les instal·lacions. Després mirarem que depèn si la potència són des de 15, des de 100, més de 100, 10, n'hi ha una sèrie de canvis, però això seria com totes les instal·lacions estan aquí dintre. Llavors, abans d'instal·lar, hem d'anar a l'administració local perquè no només existeixen les normatives estatals i de les comunitats autònomes, sinó també, a més, tenim les ordenances solars. Vol dir que cada ajuntament pot tindre una mica més de normativa que hem de complir, com poden ser en alguns ajuntaments uns càlculs de la coberta, que dius, hòstia, per posar 4 panels he de fer un càlcul aquí estructural. N'hi ha ajuntaments que sí, que encara ho demanen. La llicència d'obra, la veritat que aquí a Catalunya està i quasi a tot, em sembla que només queden 3 comunitats autònomes que encara tenen la llicència d'obres, però aquí a Catalunya està, no es paga, però s'ha de tindre en compte totes aquestes coses, que tenim l'administració local, l'administració autonòmica, l'administració estatal i la distribuïdora i o comercialitzadora. O sigui, tenim aquests 4 agents que hem de saber què normativa hem de complir abans d'instal·lar i després d'instal·lar, perquè després d'instal·lar també necessitarem la llicència d'activitat, es farà una inspecció sempre i quan
La instal·lació superi 25 kW perquè és com una, es considera una instal·lació en local humit, llavors si passem de 25 kW tindrem que fer una OCA. Bueno, i després l'inscripció en registre administratiu de consum d'autoconsumidor d'energia elèctrica, el RAIPRE, la OGE, el CAU, bueno, hi ha una sèrie d'històries que tenim que tindre en compte. N'hi ha guies molt ben explicades a l'ICAEN, per exemple, a l'ICAEN o a l'IDAE. Tenim unes guies molt ben estructurades que, si voleu, a la web de l'IDAE o la podem passar també, que està tot bé explicat, no? Però s'ha de tindre en compte. Bueno, llavors, permís d'accés i connexió amb la distribuïdora, en compensació simplificada o en venda d'excedents, són dues coses distintes. Una és la compensació i altra cosa és la venda. La compensació, com ja sabeu, doncs això es veurà compensat a la factura, no es duran en calés, però es veurà compensat a la factura, doncs el preu que pactem amb la distribuïdora. No? És important també, quan fem una instal·lació fotovoltaica, no només canviar també els hàbits, no? Intentar tot el consum portar-los a la curva, no? de generació de on tenim solar, sinó també fer una contratació adequada a la fotovoltaica, perquè n'hi ha empreses que aposten més per fotovoltaica i n'hi ha que aposten menys. N'hi ha que paguen més a l'excedent i n'hi ha que paguen menys. Llavors, bueno, si fem una instal·lació de major de 15 kW en sòl urbanitzable, tenim que fer, bueno, podem fer la compensació simplificada i sempre si és sòl no urbanitzable. Bueno, aquí una miqueta els costos associats a aquest tràmit, no? Que és pagar l'estudi d'Endesa i la taxa a la RAC de la Generalitat. Bueno, per potències tenim tres tipus d'instal·lacions classificades per als tràmits. Una és de menys de 15 kW, d'entre 15 i 100 kW i després instal·lacions de més de 100. Vale? I segons els excedents, doncs, també tenim tres classificacions per als tràmits. Una que és instal·lació amb injecció zero, instal·lacions amb compensació simplificada d'excedents i instal·lacions amb venda d'excedents. Llavors, primer, el que hem dit, un permís a l'Ajuntament si la potència és menor de 100 kW o sense excedents tindrem que fer una memòria tècnica i un règim de comunicació prèvia d'obres. Vale? I després una declaració d'empresa instal·ladora pues, habilitada. Vale? I bueno, el tema en vermell depèn de l'Ajuntament. I el Pla General d'Ordenació Urbana, el PGU, que ha sigut un bloqueig bastant important, no? Per la fotovoltaica a Catalunya, no en l'autoconsum, però sí sobretot a generació, perquè bueno, l'impacte ambiental pues, ha estat molt darrere de les instal·lacions fotovoltaiques i ha sigut un impediment bastant gran a la generació, a plantes una miqueta grans. No? Ara, l'altre dia estàvem a la UNEFCAT i parlàvem que bueno, hi ha instal·lacions de 20 megas, que ja es podien fer i bueno, ja són limitacions sempre, però una sèrie de tens que complir una sèrie d'històries que, bueno, que altres comunitats no estan. No? Bueno, això de l'ordenació urbana pues, bueno, és una protecció arquitectònica o patrimoni, afectació espai aeri, carreteres, coses, etc. La CEPA, que és zona especial de protecció per les aus, que això també n'hi ha moltes per Catalunya, cobertes, edificis, solars, porxos, etc. O sigui, s'ha de tindre en compte tot això en el permís de l'Ajuntament. Després bueno, farem la legalació elèctrica pues, quan la potència de la instal·lació fotovoltaica és menor o igual de 10 kW nominals, pues, simplement una memòria tècnica que la pot fer qualsevol instal·lador especialista, vale, en baixa tensió, però si supera els 10 kW nominals pues, ja teniu que ser vosaltres, té que ser un enginyer que ha de fer el projecte i l'inscripció al RITSIC. Després, bueno, perquè veieu el registre d'autoconsum, el RAC, que es diu, no? que es fa a través del canal GenCat, i aquí ja teniu, pues, depenent la potència que teniu que instal·lar, pues, bueno, és punxar on toca i anar pujant documents. O sigui, no és difícil, però bueno, és tot com molt farrugós. No? Una o l'altra, bueno, s'ha de seguir una sèrie d'històries. Bueno, Catalunya tramita en base a la normativa espanyola, no? Però té dues normatives que són d'aplicació, no? Que són el decret 308/1996,
que és el procediment administratiu, que és el que hem parlat abans, i després el decret llei 16/2019 per instal·lacions majors de 100 kW, que és una miqueta el, tot això que hem dit de la protecció d'impacte ambiental i tot això. Bueno, molt ràpidament, perquè no vull tampoc aquí... Però bueno, que sapigueu que això està en la guia de l'ICAEN i les instal·lacions es divideixen en casos, de la A a la F. Llavors, bueno, tenim que veure quina és l'instal·lació que estem fent, pues, depenent si té excedents o no excedents, i bueno, el que dèiem, si és fins a 100 kW o més de 100 kW, i serà un cas A, B, C, D, E, F. ¿Vale? Cada cas té un procediment administratiu. Pues, menor o igual de 100 kW. Bueno, pues, la comunicació posada en servei, inscripció al registre, la contribució. El cas B, un altre. El cas C i D. Això ja us passarem la presentació perquè ho veieu, però bueno, que sabeu que cada cas té una sèrie de requisits, un procediment diferent administratiu. ¿Vale? I s'ha de seguir. Bueno, ara parlem una miqueta de les ajudes, no? La Next Generation, que bueno, bueno, no sé si ha sigut una cosa bona o dolenta, no ho sé, perquè realment, no sé, la fotovoltaica no requeria d'ajudes, però sí és veritat que el client final, pues, quan escolta d'ajudes, pues, no, s'enfila. Ara, quan ha vist que triguen 2 anys a cobrar-les, el que l'ha cobrat, perquè no n'hi ha molta gent que l'ha cobrat, molt poca, o sigui, jo ara els que conec són els que van posar tot el dossier al 2019 i l'han cobrat ara al desembre de l'any passat. Con lo qual, bueno, està bé fer el tràmit, perquè ja que un tràmit més, no? Ja no va d'aquí, però el client final té que saber que no és segur que la cobri. Bueno, aquestes ajudes van per una sèrie de programes, no? Programa 1, programa 2, programa 3, programa 4, programa 5, pues depèn de si és persona física, persona jurídica, ¿vale? Si és de tercer sector, si va amb bateries, sense bateries, bueno, són les diferents programes que n'hi ha, no? Bueno, el programa 456, pues, es podran ficar els dossiers abans de la publicació en el BOE. Es tramitaran per ordre d'entrada, ¿vale? Fins a agotar fons. La veritat que s'agota molt ràpid, però sí que és veritat que estan renovant sempre, quan s'agoten, torna a renovar de moment. I bueno, les comunitats autònomes dispondran de 6 mesos per notificar la resolució, no?, de la convocatòria. S'ha de tindre en compte que el tamany importa, o sigui, vol dir, a la fotovoltaica, tens que fer una instal·lació, no?, on l'energia consumida deurà ser igual o major que el 80% de la energia generada. Si no, pues, si fan l'inspecció, pues, miraran que no està ben fet el projecte i no es cobrarà. A més, en 6 mesos pues, ja avisaran que no entra perquè no compleix amb els requisits. I després el tema d'acumulació, que clar, aquí sí que és, si cobres una ajuda, pues, és molt interessant perquè les bateries són cares, ¿vale? Es tarden en amortitzar, i home, si tens aquesta subvenció, no, que pot ser de 2 kW per cada kW pic instal·lat, pues, home, és algo que és molt interessant. Vol dir que si fas una instal·lació de 3 kW, podries demanar subvenció per 6 kW. Bueno, això és el quadre de quan es paga, no? Depenent la potència, sempre anem per potència pic, com veieu. Tanta potència pic, doncs podeu cobrar 300, 350, bueno, depenent. Aquest quadre també ho veureu a la presentació, no cal tampoc explicar més. Això és quan es fa el tràmit, doncs n'hi ha un quadre, no?, que s'omple i, bueno, es diu una miqueta... Perquè tingueu una idea de quan podríem cobrar, pues, aquí tenim una instal·lació de 5 kW amb una acumulació del doble de 10 kW, ¿vale? 10 kWh, aquí n'hi ha un partit, no? És hora, no divim per res. I amb un cost de 20.000 euros, ¿vale? Bueno, per 4 euros al kW, més o menys.
I aquí podríem cobrar un 40% de la inversió. Clar, és molt interessant, si es pogués cobrar, no? Però bueno, és el que diem, segur no és. O sigui, no podem fer una instal·lació pensant que serà viable si ens paguen l'ajuda, no? No, si no, no anirem bé. Sí que és veritat que també n'hi ha ajudes directes, no? Com és l'IBI, que no es paga, bueno, el 50% de l'IBI en moltes comunitats autònomes no es paguen aquí a Catalunya. N'hi ha molts ajuntaments que el 50% de l'IBI no es paga durant 5 anys i alguns el 30% durant 5 anys. Això està molt bé. Per exemple, n'hi ha moltes indústries que només amb aquest IBI que s'estalvien ja paguen la instal·lació fotovoltaica. I això sí que és una ajuda directa i és segura, que és el que diem, no? Hòstia, si vols ajudar, doncs mira, potser treus l'IVA, no? I ja és una ajuda directa i tothom la cobrarà. Però bé, es veu que això no interessa. Bé, creixement a mig llarg termini. Això no l'he fet jo, aquest càlcul. O sigui que el 2050, si això no és així, a mi no em digueu res. El tècnic segur que l'ha fet, tampoc podem trobar-lo. Però bé, la veritat que és un estudi que dona ganes de ficar-te a la fotovoltaica, perquè dius, hòstia, estem ara al 2023 i no hem fet res, no? Amb tot el que queda, no? O sigui, bé, un creixement exponencial, no? Molt important, on veieu la fotovoltaica a teulades, que és el taronja, un creixement molt important any en any. Bé, tenim fins al 2050 per treballar. O sigui, bé, està bé. Arribarem a la jubilació tots, que estem aquí. Està bé. I després, bueno, en terra, doncs, també un creixement molt gran. I el groc seria, doncs, altres fotovoltaiques, com poden ser les marines, etcètera, etcètera. I eòlica també, bueno, s'espera un creixement molt, molt gran. O sigui, bueno, això és un estudi que s'ha fet, que aquí veieu, la Generalitat de Catalunya, no? En favor a la transició energètica, per lo qual. Si és així, doncs, això seria molt òptim. Bé, megawatts instal·lats, el creixement igual, no? Com veiem aquí la fotovoltaica de Talauda, com passem de 249,7 megawatts al 2020 i al 2030, doncs, bueno, 2.185, o sigui, el creixement és brutal. Bé, si arribem a la meitat, no? ja estaria bé, ja es conformem. Però bé, vol dir que a Catalunya s'espera un creixement molt important de la fotovoltaica i molt ambiciós, tan ambiciós que el que diu aquest estudi és que el 2050 tot el mix energètic, no, estarà feta per energies renovables. No sé, seria molt, molt important. I un percentatge del 90% abans de l'any 2040. O sigui que hem de córrer, perquè per arribar a això queda moltíssim. Bueno, aprofitament a les teulades, doncs, es preveu aprofitar el 66% del potencial solar a les teulades. Jo ara passejo per polígons i, hòstia, encara no, n'hi ha moltes teulades que no estan posades la fotovoltaica. O sigui, si volem aprofitar el 65%, doncs sí, tenim molt de treball a fer. Bueno, normativa aplicable als inversors solars, que al final nosaltres el que fem és fabriquem a l'inversor solar, o sigui, no fem estudis, però el que passa és que ens obliga al mercat a estar, doncs, una miqueta en avantguàrdia, perquè és important saber què necessita el mercat per fabricar un inversor adaptat al mercat, perquè a nosaltres potser, no sé, ens agrada molt el color vermell, no? Que un corporatiu sali cru, però el mercat diu, hòstia, doncs, m'agrada més neutre perquè s'adapti a qualsevol qualsevol puesto, no? Sense ser un impacte així que veus a l'inversor, bueno, pues, per exemple, no? Llavors, per això hem d'estar, pues, una miqueta a sobre de tot això del mercat. La normativa aplicable als inversors solars, i, bueno, quasi tots la compleixen, suposo, perquè si no la compleix no podeu legalitzar, pues, bueno, també està separada entre injecció zero o injecció no zero. Aquí no poso les... la normativa de safety, de, bueno, tot el que té que portar qualsevol aparell, no? Electroelèctric. Però bueno, com a normativa espanyola, pues, tenim l'RD244-2019, ¿vale? Que hem de complir-ho, i la UNI 217-001
vale? Que això és la injecció zero, vol dir que l'inversor ha de ser capaç de, en menys de 2 segons, deixar de generar si tenim un excedent d'energia. En menys de 2 segons té que deixar de generar. I això per què? Pues no sé, no sé, no sabem. Això només passa aquí. A Europa no hi ha aquest problema de 2 segons ni tal. Però bueno, s'ha de complir i sempre va lligada, com s'ha de fer molt ràpid, pues va lligat a aquesta certificació a l'inversor amb un dispositiu d'injecció zero, ¿vale? Que està la mateixa certificació, ja posa quin és el dispositiu associat per fer aquest, per complir aquesta UNE 2017 001, ¿vale? Després, bueno, si fem autoconsum en excedent, no sé què volem injectar a la xarxa, pues aquí la normativa, clar, ja és una miqueta més, que s'ha de complir més coses, ¿vale? Pues la UNE 2017-002 per instal·lacions fins a 15 kW d'un inversor o de més d'un, i totes tenen que complir també això, i a més, si superem els 15 kW o estem fora de sòl urbà, pues la NTS 631-2021. Aquesta és una normativa molt nova, o sigui, es va aprovar fa temps, però ha entrat en vigor a l'agost de l'any passat. És veritat que no tots els inversors compleixen amb aquesta normativa. ¿Vale? Bueno, que tingueu la tranquil·litat que els nostres inversors pues, compleixen amb tota la normativa vigent, no, d'aplicable als inversors solars per poder legalitzar la instal·lació. I si no, estem aquí a prop perquè podeu vindre i donar-nos el cap fàcilment. Bueno, parlem una miqueta d'elements d'una instal·lació fotovoltaica, que segur que tothom sona, perquè hem parlat molt de normativa, ja veieu que n'hi ha molta normativa, moltes coses a complir, que s'ha de mirar, que s'ha de seguir, que hombre, les primeres pues, sempre costen, després van ràpides, però igualment són, bueno, cansen una mica, tanta burocràcia, tant d'allò, i si la instal·lació és molt fàcil, o sigui, és una instal·lació que no és complicada. Ja veieu aquí els elements una miqueta generals, no? però bueno, al final tenim un camp fotovoltaic que a coberta o a terra, on sigui, amb una estructura, n'hi ha tantes estructures com tipus de coberta, ¿vale? Bueno, vosaltres les cobertes pues, sí que les domineu segurament molt i bueno, depenent del tipus de coberta s'ha de posar una estructura o una altra. És un punt molt crític, no?, de la fotovoltaica, perquè poden sortir volant, passa gent, o sigui, clar, podem fer mal, no? Llavors s'ha de tindre molt en compte quin tipus de coberta tenim per posar l'estructura adequada en cada cas. ¿Vale? Després aquí posem els panels solars, pues, podem posar optimitzadors si, que som, els optimitzadors es posen quan preveiem que en un moment donat de l'any pues, pot haver-hi una ombra, no?, que afecti a un panel en un percentatge el que sigui i no afecti a tota la cadena del seu string. O sigui, l'string vol dir tots els panels solars que estan connectats entre si. Llavors, si tenim una connexió de 14 panels i un d'ells se ve afectat per una ombra, pues, no sé, d'un 10% i aquest panel està rendint el 90%, pues, tots els panels que estiguin connectats a aquest panel, per molt que estiguin en sol, també es veuran afectats si treballen al 90%. Per això és molt important el tema de les ombres, s'ha de tindre molt en compte. I el mercat té la possibilitat de posar optimitzadors sempre i quan preveiem que és una ombra pues, estacionària, no? No una ombra que estigui sempre sobre el panel. Si està sempre sobre el panel, pues no posem el panel aquí i millor. Bueno, després baixem amb cable solar, sobretot, perquè també hi ha molta gent que posa el cable pues, a l'estàndard i això no pot ser. Ara sí que surt a l'ITC de la fotovoltaica de baixa tensió que tothom tindrà que respectar, com, pues, igual que el reglament de baixa tensió, i tothom treballarà les mateixes normes, no? Perquè ara n'hi ha molta gent pues, que bueno, n'hi ha diferència de preu i bueno, de vegades és perquè posen material que no toca. No? Llavors, bueno, amb cable solar, positiu vermell, negatiu negre, bueno, baixem amb una capsa de protecció que nosaltres recomanem sempre posar pues, fusibles, no?, a cada string i un sobretensió per cada EPT. L'inversor porta totes les proteccions, però és recomanable posar també fora. Per què? Perquè, clar, si actua el sobretensions
del propi inversor, una de dos, o es canvia per una altra, perquè reparar això és supercar, perquè ve soldat, o es treballa sense protecció. Clar, si torna a passar un altre cop i l'inversor pues, es fa malbé per una sobretensió, això no compleix la garantia. ¿Vale? Llavors, per això sempre recomanem, és important posar fusibles i sobretensions fora. Bueno, els MC4, que també tenen la seva grimpadora especial, això dels alacats no funciona, i la veritat que és una errada molt, molt sovint de les instal·lacions fotovoltaiques, no fer un bon grimpat del MC4, perquè nosaltres tenim el nostre servei tècnic propi, no? que això sí que és una diferència molt gran de Salicru, que tenim el nostre servei tècnic que atenem als clients, i moltes vegades és per un mal grimpat, no? Que no funciona a l'inversor, perquè no li arriba la tensió. Bueno, després el connectem pels MC4 a la part de contínua als inversors, no? Que també porten els seus MC4, en MPT diferents. I després una capsa de protecció en alterna, no? Un diferencial, un magnetotèrmic, no cal molt més. Sobre tensions, doncs, home, sempre està bé per protegir la vivenda, no? de qualsevol sobretensió que tingui, però això és un tema de protecció bueno, les càrregues del client. Després, en el quadre de protecció, si injectarem el que és el quadre general, injectarem la fotovoltaica, posarem tots els aparells per monitoritzar, no? La instal·lació, per veure totes les dades al núvol, ¿vale? I en paral·lel amb la xarxa i els consums. Bueno, tipus de cobertes, de fixacions, tampoc parlarem molt perquè, ja ho dic, cada coberta té una estructura, no? Per fer-ho. També, bueno, n'hi ha estructures que van lastrades, que no s'ha de foderar. Si n'hi ha una coberta plana, doncs, bueno, està Solar Block, que és molt famós, que és com un bloc de formigó, no? Que ja es posa el panel a sobre, o bueno, n'hi ha una estructura lastrada, que la veritat que es munta molt ràpid, queda molt bé, però bueno, s'ha de fer un càlcul de vent, no? Després, bueno, panels solars que també, com sabeu, bueno, un canvi molt radical en potències, no? De fa 4 dies treballàvem en potències de 280, 320 i ara ja estem a, bueno, 500 i pico, 500. Bueno, això està bé, però el que ens agradaria és tindre panels que amb més petit, no? I amb millor producció, no? Això seria l'ideal. Si és més gran el panel, doncs normal que et doni més potència. I bueno, l'orientació ideal és la sud, però bueno, no sempre es pot trobar, tampoc n'hi ha molta pèrdua, no? per no estar justament al sud. L'inclinació òptima seria 30-40 graus, ¿vale? Però, és la latitud d'on bueno, tenint en compte el més desfavorable, no? A l'hivern. La inclinació seria 10-15 graus, que seria on incideix menys el vent. I bueno, si fem un triangle o una inclinació, pues, es col·locarien en horitzontal per bueno, assegurar una miqueta per seguretat, no? I bueno, un tema important dels panels solars és que tenim dues dades, no? La STC i la NMOT. Això ja cada cop més a les fitxes tècniques el fabricant ens dona aquesta dada. La diferència és que la STC, bueno, és una miqueta la referència que tothom, tots els fabricants posen, no sé d'on sortir, però tothom diu les seves dades amb una radiació de 1.000 watts metre quadrat de la celda de 25 graus. Clar, és una situació que no es dona moltes vegades a la instal·lació, o quasi mai, no? Llavors, bueno, si veiem les dades a l'NMOD, que són per 800 watts metre quadrat, i en una temperatura ambient de 20 graus, que això ja és unes condicions més que es troben més a la instal·lació, doncs veiem a la primera columna com baixa la potència, no? d'una panel de 580 watts baixa a 439. Això, bueno, és un tema que també s'ha de tindre en compte, perquè el client moltes vegades, hòstia, posa 5 kW i no em dona 5 kW, bueno, n'hi ha pèrdues a qualsevol sistema, no? De cable, de distància, tal, però és que a més els panels solars no,
no et donen el de la fitxa. O sigui, és difícil trobar aquestes condicions de 1.000 watts i 26 graus, no?, de celda. Bueno, l'últim, l'inversor solar, no?, l'inversor solar. Sí? Bueno. Bueno, s'encén, sí. Vale, perfecte. Llavors, bueno, l'inversor, que és el que nosaltres fabriquem, que bueno, poden ser de moltes potències. Nosaltres en el monofàsic n'hi ha monofàsic, trifàsic, híbrid. Vale? El monofàsic de connexió a xarxa, pues, arribem a 10 kW, el qual és un tema molt important i una diferència, no?, amb les altres marques, és, ja que no n'hi ha, jo crec, cap que arribi a 10 kW no en monofàsic. O potser si n'hi ha un més, no més. El que no es veu és sempre la part de dintre, no?, de l'inversor, o sigui, i és el més important. Salicru, 57 anys fabricant electrònica de potència, pues, bueno, el que té clar és quins components té que posar per garantir una eficiència de fitxa tècnica durant molts anys. No? Perquè al final, si tu poses un condensador, pues, electrolític, que la mateixa fitxa tècnica et diu que durarà 7-8 anys i dones una garantia de 10 anys, hòstia, n'hi ha algú aquí que no va bé. Llavors, home, nosaltres això sí que tenim que mirar-ho molt bé, no? La garantia, que el component aguanti la garantia i més, perquè diem, no? Perquè estem aquí a la vora. Llavors, bueno, tots els components que posem als nostres equips són de primera marca, de primera qualitat, i amb això, pues, aconseguim un rendiment molt bo. També un disseny horitzontal perquè el recorregut del calor, pues, sigui més curt. Bueno, la placa electrònica s'ha dissenyat tenint en compte quin component, pues, genera més calor i no posar-ho al costat d'altre que també generi calor, i amb això, bueno, estalviar, pues, punts calents. I bueno, mesurant el nostre equip amb altres de la competència, veiem que el nostre equip internament, pues, aguanta, té 10 graus menys que molts de la competència, no? I això és molt. Bueno, la gamma trifàsica, pues, també tenim tres carcasses, no? De 425, bueno, arribem a 100 kW. Vale? Tenim tota la gamma disponible. Tampoc vull avui parlar molt de producte, que venim a parlar d'una altra cosa, però bueno. I després la gamma híbrida, que al final, bueno, un inversor híbrid, pues, és aquest que bueno, pot produir amb diferents fonts d'energia, no? Panels solars, bateries i xarxa. És important que tingui, nosaltres, per exemple, el nostre, pues, inclou sempre el backup, ho té incorporat, no?, amb la salida nominal del 100%. No té limitació al backup. El backup vol dir que si n'hi ha un tall de xarxa, l'inversor, si té bateries, continuarà produint en forma illa. ¿Vale? O sigui que el nostre inversor també treballa de forma aïllada, sense xarxa. I això sí, és l'únic del mercat. Bueno, ja parlarem de producte un altre dia. I bueno, la bateria, pues, també cada cop més es posa més bateria. La veritat que les domèstiques normalment quan generem és quan estem fora de casa. I bueno, el magatzemar, pues, és important, el que passa que de vegades, pues, el preu, pues, puja una miqueta. Bueno, parlem ara de... Em queden 5 minuts? Bueno, 10, no? No teniu pressa, no? Bueno, aniré ràpid, vinga. Com portar a terme un projecte, que és el que més us agrada? Bueno, primer a tot, quan una persona s'interessa per la fotovoltaica, pues, lo millor és donar-li quatre números, no? Perquè per veure realment que si està interessat. Llavors, bueno, amb uns preus una miqueta així estàndards i generals, ¿vale?, es dona un preu, depèn de si és domèstic o industrial, es mira els metres de teulada que sigui bona per posar fotovoltaica, perquè no es pot posar a tot arreu, i bueno, més o menys per fer un quilowatt, pues, estarem entre 6-8 metres quadrats. I després, per cada quilowatt, pues, bueno, multipliquem per 1.500, que són els quilowatts que pot donar un quilowatt a l'any, aproximadament.
Vale? Bueno, s'ha de fer una avaluació quan ja veiem que la cosa va cap endavant, no? Fem una avaluació de la radiació solar disponible, de la ubicació de la coberta. Després fem un, bueno, n'hi ha programes, n'hi ha molts programes, molts gratuïts, com per exemple aquest que és el K2 base, que és un programa de càlcul que també podem calcular les ombres de l'edifici, vale? I és gratuït i bueno, és d'una empresa, una fàbrica d'estructura. Vale? A mi la veritat que està molt bé. Però bueno, n'hi ha molts, PV-Sol, PV-GIS, o sigui, n'hi ha diversos. Bueno, aquí, bueno, després passaré aquesta QR per veure aquest projecte, que és el PV-GIS, que és un programa també gratuït, on d'una forma molt fàcil, doncs, posant una miqueta quina tecnologia posem a la instal·lació, la potència PIC instal·lada, les pèrdues de sistema, que bueno, venen prescrites a un 14%, però si sabem que tindrem més o menys, les podem posar. Si la instal·lació és fixa o amb seguidor, que normalment ara ja fa quasi tot fixa, sobretot el autoconsum segur. I bueno, amb aquestes quadrades doncs, podrem veure quina radiació, vale, quina generació en quilowatts-hores tindrem a la instal·lació fotovoltaica, o sigui, i ho tenim per mes, per any, inclús per hora, no? Després farem un estudi també de la factura. És important veure la factura del client, quin tipus de contracte té, no? Posarem pues, tots els, bueno, si té diferents tarifes, normalment 3, però si són 6, pues, també 6. S'ha de posar totes les tarifes que tenen a tots els a totes les hores punta, valle, ja, etcètera, etcètera, bueno, els perfils. I després posarem al final pues, quines són en hores de producció solar i quines no, perquè és important saber quines cobrirem per solar o si no serà excedent. No? Llavors, bueno, una vegada tenim ja totes les dades de facturació i de producció, solapem aquestes dues coses, no? La producció amb el consum. I bueno, aquí ja veiem pues, quin autoconsum tenim, quin excedent tenim, no? El factor d'autoconsum i el percentatge, o sigui, d'autoconsum i el percentatge d'excedent. I amb això podem decidir també pues, si fem amb excedents o fem sense excedents. El que passa que si és menor de 15 kW, normalment sempre es tindria que fer amb compensació, no? Perquè no tenim cap demanar el punt aquest de connexió. Però bueno, n'hi ha gent que diu no vull regalar res i faig injecció zero i ja està. Cadascú és la seva instal·lació i fa el que pot. I bueno, després un estudi d'ombres, bueno, això ja no cal fer-ho, no? Això era com fer l'estudi d'ombres al Col·legi d'Enginyeria, no? Que amb el teodolit pues, treies angles, superposaves aquest tal i veies el percentatge, no, de l'edifici, quin percentatge teníem en ombres. I llavors veiem si era si estava bé o no, perquè si pujava d'un percentatge, pues, millor no posar aquí panels solars. No? Bueno, després farem un document, de tots els càlculs que ens han fet, no? Per presentar al client amb un retorn també de la inversió correcta. Bueno, això és important també, no? Perquè la fotovoltaica al final la gent vol veure quan para la fotovoltaica. Després, una vegada tenim això i el client ha dit que sí, bueno, ja comencem a dissenyar una miqueta els strings. Nosaltres tenim aquesta calculadora, no? de strings, que només posant el tipus de la potència de l'inversor, aquest model, pues, i posant el datasheet del panel solar, pues, ell ja el calcula quants panels podem posar per strings. ¿Vale? De forma automàtica i t'ho recomana. Pues, recomanem posar 14 o 15 o 19, el que sigui. D'una forma molt fàcil. I després farem l'unifilar, no? En cable, quin cable s'ha de posar, quina protecció. ¿Vale? Bueno, si és amb més d'un inversor o hi ha diversos strings, pues, bueno, seria una miqueta així. Bueno, això és el que agrada, no? A un enginyer, pues, fer tot això, més que burocràcia. Després, tots els equips és important que estiguin connectats, perquè tothom vol veure, no?, quina producció tenim a tota hora. O sigui, per a tota hora. Vol dir que al nostre director de Connectec que li agrada molt les dades i ha vist que
a la nostra aplicació la gent mira una mitja d'una hora 19 minuts al dia. O sigui, és una passada, eh? Aquesta dada és brutal. Jo no sé si en primer pla, en segon pla, però és brutal, eh? O sigui, miren més l'aplicació la nostra, la Quicksan, que el Facebook. O sigui que és tela, eh? Quan va durar aquesta dada, hòstia, flipaven. Sí que és veritat que ho miren, eh? Perquè quan hi ha qualsevol incidència, bueno, en 3 minuts, que cau a lo millor el servidor perquè, pel que sigui, pel manteniment, per tal, 20 trucades. Hòstia, teniu problema del servidor? Hòstia, jo no m'he enterat. Hòstia, Enric, tenim problema? Sí, sí, tenim, estem fent un manteniment, però bueno, 3 minuts, joder, 20 trucades, o sigui que sí que ho miren, sí. Això segur. Bueno, el que demanem a una aplicació, pues, que un, que una mateixa instal·lació pues, puguin veure diferents usuaris, no? Perquè compartim la instal·lació amb el client, l'instal·lador també vol veure i l'enginyer també, no? I un usuari pues, pot visualitzar diverses instal·lacions, ja que un instal·lador pues, tindrà moltes instal·lacions i un enginyer també. Tenim diverses pues, pantalles, no? On veiem pues, l'estat real, les gràfiques, bueno, totes les dades de la instal·lació, això és algo molt demanat i bueno, s'ha de ser, s'ha de posar. Nosaltres tenim una versió web, la veritat que nova, bueno, m'agrada molt. I a més, si bueno, el que és ja un, vamos a dir, un partner premium, o com nosaltres no posem nom, però bueno, un client fidel, li donem pues, tot l'accés al Grafana, que és bueno, és un software que pots veure totes les gràfiques de la instal·lació, ¿vale? Però totes, o sigui, tensions, intensitats, i bueno, aquí sí que n'hi ha molta xitxa per jugar. Podem descarregar també CSVs per fer informes. Bueno, això és una cosa que agrada molt i bueno, espero que algun dia vosaltres també la disfruteu. Problema de subtensió i sobretensió. Sí que és veritat que a Catalunya no n'hi ha molts, però en altres zones més. I cada cop més. O sigui, com cada cop n'hi ha més fotovoltaica i n'hi ha molt excedent, perquè a vegades n'hi ha molt excedent i no n'hi ha consum. Llavors, bueno, a principi de línia, a final de línia, línies amb una impedància molt alta. Bueno, vols ficar molta xitxa en un moment i la línia no la pot suportar. Llavors, què passa? Puja la tensió i fa parar l'inversor, perquè l'inversor, tots els inversors del mercat, o sigui, no és el nostre, sinó tots anem a la mateixa normativa, i n'hi ha una normativa que la va, que és una normativa imposta per Red Elèctrica, que diu que la tensió de xarxa, o sigui, si la tensió que arriba a l'inversor està un 10% per sobre de la nominal o un 15% per baix, l'inversor té que parar, deixa de generar. I això és un tema que en algunes instal·lacions està tota l'estona l'inversor pues, intentant arrencar perquè surt sempre d'aquest rang. No? Bueno, nosaltres al final, no sé si van començar, no? a l'inici amb estabilitzador de tensió. Per tant, hòstia, era un problema de mercat. Van fer l'UVR, que és un estabilitzador bidireccional, perquè clar, un estabilitzador normal no admeteix regenerativa i llavors pues, no pot aguantar una instal·lació fotovoltaica. I bueno, hem fet aquest estabilitzador que funciona molt bé. I bueno, com a per acabar ja, el futur que ja ha avançat una miqueta, no és un futur perquè el març ja el tenim aquí, el nostre mànager al final es demana cada cop més que les instal·lacions siguin més intel·ligents, no? Fer un control d'aquesta generació i aprofitar pues, tota l'energia, perquè està bé que fer una mica de compensació, no? I tindre també un retorn en calers de tot l'excedent, però el seu és intentar gastar tot el que es generi, no? Tota la generació, pues, derivar-lo pues, no sé, a aerotèrmies, a vehicle elèctric, a bateries, etcètera, etcètera, no? Llavors, bueno, el nostre mànager, pues, que ja és una realitat, en març tenim la sortida. Amb entrades digitals bueno, podrem fer també parades d'inversors amb injecció zero sense límit. Bueno, podrem ficar toroidals de mercat de barra 5, ¿vale? Per no tindre
cap limitació a l'amperatge i en secció de cable. Vale? Serà compatible a qualsevol marca d'inversors, perquè al final, igual que l'estabilitzador també, és compatible a qualsevol marca d'inversors, perquè nosaltres al final no ens limitem. O sigui, podries tenir un inversor de la competència que potser ha entrat molt fort, però després se'n va i dius, hòstia, ara no, què faig? Doncs pues mira, em poso el manager i almenys tinc el control, no, d'aquesta instal·lació. I bueno, en contacte amb lliure de potència per poder arribar a diferents càrregues. Connectivitat LAN i Wi-Fi, no? I bueno, podem també connectivitat amb Alexa Home. Bueno, volem moltes coses, això és un ordinador, eh? Es pot programar moltíssimes coses, doncs aniríem mica en mica. I bueno, amb això ja acabo, espero que us hagi agradat. I bueno, temps de preguntes, si teniu alguna, no sé si online també teniu alguna. A nivell de la sala, teniu alguna pregunta? Sí. Sí, l'acompanyo, no et preocupis. Hola, bona tarda. M'agradaria, jo la meva vida professional ha estat en generació síncrona i mantenint activa, reactiva i compensant. Podeu fer una comparació? Un inversor, què és el que està, per exemple, la freqüència, es creu la de la xarxa o ell genera un set point de freqüència, la reactiva, l'activa, com gestiona tot això un inversor? Bueno, un inversor de connexió a xarxa no crea la seva pròpia xarxa, sinó que imita, o sigui, té que, per normativa, té que imitar la de la xarxa, o sigui, fa una sinusoidal, imita la de la xarxa. Un inversor que sigui d'aïllada sí que crea la seva xarxa, i un inversor, per exemple, el nostre, que sí que és un punt molt fort nostre de l'híbrid, sí que pot generar també la seva pròpia xarxa sinusoidal pura a través de la tensió de referència de les bateries. Llavors, el tema de la reactiva, bueno, és un tema important, perquè sobretot en indústria, no? Quan tu poses una instal·lació fotovoltaica, al final estàs fent activa, no? Energia activa. I clar, la reactiva continua sent la mateixa i pot ser que en una instal·lació que no paga reactiva, al posar fotovoltaica, paguis penalització de reactiva. Llavors l'inversor tindria que ser capaç també d'ajustar-se una miqueta en freqüència, no, aquesta reactiva i no generar més, o sigui, que seria com capant una miqueta la producció del propi inversor. No sé si... Sí? Gràcies. Algú més? Veig que, Sergi, tenim una pregunta des de la part d'online. És per part d'en Jean Cabotí Borrell, que et pregunta el comptador de generació en autoconsum col·lectiu, d'acord, que has explicat abans, el posa Endesa abans o després de legalitzar la instal·lació davant de la Generalitat? Bueno, tindria que ser abans. El que passa que sí que és veritat que la compensació de les instal·lacions col·lectives estan trigant molt en fer-se. Estan trigant fins un any des de que legalitza la instal·lació en poder compensar aquesta generació. Però tindria que ser abans de fer-la. Però com s'està fent, la veritat que al 100% no ho tinc clar. Perquè n'hi ha bastant, és un tema bastant nou i bueno, n'hi ha molt, bueno, un diu una cosa, un altre una altra, o sigui, és una cosa, un tema bastant nou encara. A mi ha tingut problemes en alguna. Suposo que altre problema. Segur. Bueno, veig que s'anima, ens tornem a fer una altra pregunta, Sergi. És la llei segura. He sentit a parlar que s'està treballant amb que existeixin les bateries virtuals. Sabem. Uh-huh. I que els excedents de producció que tu facis com a miniproductor els puguis usar a altres moments del dia. Gràcies. Sí, bueno, és un... Sí. Sí, explica. Si vols tu. No, endavant. Bueno, es diu així, no? Bateria virtual, però no és una bateria física ni res. És com un monoident, una bústia que vas guardar una miqueta pues, a la generació, no? A la teva companyia comercialitzadora, ni algunes que la fan. Llavors, quan necessites aquesta energia que tu has subministrat, no, en altres hores,
i que no has consumit, pues bueno, te la tornarà a un preu, no? A veure, això és, la bateria virtual és això, no és una bateria física. Bueno, està bé, a veure, no és una, és una forma de tindre una miqueta més de profit, no, en calers d'aquesta generació. Quan durarà no sabem, però de moment sí, existeixen. Hi ha gent que no li agrada la bateria virtual. T'agrada? Això és perfecte. O sigui, un balanç net, no? Pues, clar, això és el que demanem, no? I amb això realment, pues, clar, la bateria amb una domèstica potser, pues, ja no té molt sentit. Correcte. Moltes gràcies per l'aportació. Sí, sí, la passarem i crec que també a l'escola la posaran a la web o amb un link. Sí, sí, demà tots els que esteu apuntats la rebreu, la presentació i per tant podeu mirar tota la informació, que hi ha hagut molta, molt bona, Sergi, la informació que ens has aportat, la podeu tenir a la vostra disposició. Qualsevol cosa, igualment, teniu el nostre contacte i estem a la vostra disposició per aclarir qualsevol cosa. Un moment. Si et sentirem. Hola, buenas tardes. Una pregunta. Para instalación existente, ¿cómo se podría aumentar su producción y que tenga más rendimiento una instalación fotovoltaica, básicamente? Bueno, ampliando, quiere decir ampliando potencia o con lo que ya tienes. Bueno, a ver, la verdad que el mantenimiento de las instalaciones fotovoltaicas es bastante sencillo. Al final se trata de un reaprete, ¿no?, de todo lo que es la tornillería, una limpieza de paneles y bueno, poco más. Sí que es verdad que los paneles solares tienen una degradación, con lo cual recuperar esa degradación no es posible. A no ser que cambies esos paneles, ¿no?, por otros más actuales, es difícil, si están bien limpios y tal, es difícil recuperar. Claro, no es como una térmica, a lo mejor que sí que se pueden hacer alguna actuación para ganar el rendimiento, pero es difícil recuperar algo, ya digamos, si es antiguo. Puedes ampliar. Sí, claro, un Salicru. Ya está. Ahí lo tienes. Lo tiene fácil. Era fácil la respuesta. La respuesta era fácil. Sí, sí. Veig que ens animem. Un moment. Per aquí. Per aquí. Hola, jo una pregunta a nivell de producte. A part d'aquest plantejament d'inversors grans o menys grans, etc., monofàsics, trifàsics, hi ha el tema del microinversor, no? Que és un inversor petit linkat directament a les plaques. Us heu plantejat com a producte això? Creieu que té un mercat o no? Sí, no, sí, ho tenim a sobre la taula també. Sí, n'hi ha mercat. O sigui, és una instal·lació més senzilla, que treballes ja amb cable d'alterna, i bueno, a veure, sí que és veritat que fent números, pues, bueno, a partir de 2 kW el cost de la instal·lació respecte a un inversor només a la instal·lació, pues, home, n'hi ha una diferència de preu, però bueno, sí que té mercat segurament, i bueno, de fet no n'hi ha moltes marques que estiguin amb aquest producte i bueno, Sí que ho tenim a sobre la taula, de fer-ho. I el tema d'ombres també es gestiona millor, no? Correcte. Tot sí, ombres, aquí tens un optimitzador cada dos panels i a més tens una monitorització, no, molt completa panel a panel. Sí, sí, té una sèrie d'avantatges. També té una sèrie d'inconvenients, que és la temperatura, ¿vale?, perquè està fora, bueno... S'ha de veure una miqueta als anys, a veure com funciona aquesta tecnologia.
Respecte als inversors, produeixen harmònics o n'hi ha algun tipus de filtres que compensen això, els harmònics, els cinquès, setès, no? Sí. I després, tu quan contractes, bueno, estàs fent l'autoconsum, si t'exigeixen també fer, diguem-nos, una contractació amb una companyia subministradora de la mateixa potència, si n'hi ha algunes limitacions. Bueno, el tema dels harmònics no genera ni tampoc soluciona el problema de l'harmònic. I el tema de contratació, o sigui, tu pots posar més panel, més instal·lació, més potència pic que potència contractada. No sé si era aquesta la pregunta. Bueno, no, si tu, per exemple, subministres, imagina't, 20 kW en fotovoltaiques, si t'exigeixen tindre també contractat, en que no li donin, a una companyia subministradora 20 kW. Ah, per l'excedent, vols dir? No. Que en cas que falli, doncs que entri la companyia elèctrica. Això t'ho exigeixen? No, de moment no. Això no és necessari? No és necessari. Vale, vale. Mm-hmm. Sí, per aquí no tenim més preguntes, no? Però sí que Sergi, pel xat, també veig que s'estan animant. I tenim una d'en Ferran Batlle, en autoconsum col·lectiu, que també ens has explicat abans. Hi ha alguna manera de que els usuaris puguin veure la seva energia assignada en funció del seu coeficient de repartiment? Sí. N'hi ha monitoritzacions específiques. Mira, doncs el meu amic Tomàs de Client Sol l'altre dia m'estava ensenyant una eina que ha dissenyat per tu consum col·lectiu perquè cadascú vegi realment el que li pertoca, no? I tingui el control de la seva instal·lació. Sí que n'hi ha coses. Molt bé, moltes gràcies. Algú més? Bueno, doncs deixem aquí aquesta jornada. Us agraïm moltíssim que hagueu vingut. Esperem que us hagi sentit de profit i demà rebreu la presentació per mail. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Tant.